El 1953, Tàpies era un artista de 30 anys que encara buscava un llenguatge propi. Havia deixat enrere l'estil de caire surrealitzant i el treball de línia social dels anys precedents perquè li semblava que el limitaven com a artista. Sentia la urgència no de partir de zero, però sí de reprendre procediments de l'inici de la seva trajectòria que tenien en compte l'atzar, els accidents i els errors per donar espai als impulsos imaginatius, inconscients i anàrquics. En les obres d'aquest moment, Tàpies experimentava amb colors purs i contrastos entre tons, amb formes i línies elementals, i amb un tercer element que seria determinant pel que fa a l'evolució posterior de la seva obra, les textures. Deixava sobre la superfície de la pintura l'empremta de tarlatanes, de teixits o de cartons i obtenia unes superfícies reticulades, estriades, escrostonades. El 1953 també va ser rellevant perquè va marcar l'envol de la seva carrera en entrar dins el circuit internacional posterior a la Segona Guerra Mundial. Aquest mateix any va rebre un premi a la Segona Bienal de São Paulo i, sobretot, va fer les dues primeres exposicions als Estats Units, una a la Marshall Field & Company de Chicago i l'altra a la Martha Jackson Gallery, que amb el temps esdevindria una galeria llegendària. Tot i que les obres que hi va exposar no reflectien el gir que s'estava produint en la seva obra recent, l'anada a Nova York va ser important perquè li va permetre conèixer in situ l'expressionisme abstracte nord-americà. Freda, el 1953 va marcar l'inici de la fi de l'aïllament diplomàtic d'Espanya amb la signatura d'un acord militar i econòmic amb els Estats Units i amb el nou concordat amb el Vaticà. Tot i així, des de posicions oficials del règim, se seguia defensant un art conservador i academicista i es percebia i es titllava l'art modern d'incomprensible i ridícul. Va ser en aquell context que Tàpies, un cop retornat dels Estats Units, va reprendre amb força aquella línia de treball que accentuava la qualitat matèrica de les seves pintures. Feia servir tota mena d'elements, com ara sorra, terres de colors, blanc d'Espanya, pols de marbre, pèls, fils, trossos de drap, paper, i les textures es van fer més evidents. La tria del color va tendir al predomini dels terrosos i de la gamma del gris. Les seves obres van començar a adoptar l'aspecte de mur característic del seu art de maduresa. En aquest nou tipus de pintures es percep l'interès generalitzat per la matèria que va sorgir després de la Segona Guerra Mundial entre els artistes d'ambdues bandes de l'Atlàntic. Les descobertes científiques i tècniques, com ara els microscopis, els grans telescopis, l'estroboscopi i fins i tot els avions, oferien una nova visió de la natura i del cosmos que va contribuir a impulsar l'art abstracte. Tàpies va exposar per primera vegada aquell nou tipus d'obres al 1955. A París, que encara era la capital de l'avantguarda, va trobar el suport del galerista Rodolphe Stadler i del crític d'art Michel Tapier. A Barcelona va participar a la tercera Bienal hispanoamericana i va generar molta polèmica. Tàpies va escriure: «El meu país du un endarreriment de 100 anys respecte als altres i si vull perseverar en el camí artístic que tinc projectat, no tinc cap altre remei que buscar ajuda fora». Aquest mateix any, 1955, des de posicions oficials del règim, es va escenificar la comèdia del gir en l'acceptació de l'art modern en un intent d'homologar Espanya a les democràcies occidentals. Quan Tàpies es va adonar que se'l volia utilitzar amb finalitats propagandístiques, va decidir no participar més en exposicions organitzades pel govern espanyol. Fins i tot va aprofitar els canals que la internacionalització de la seva obra li oferia per mostrar una actitud cada vegada més obertament oposada al règim de Franco i de vindicació de la llengua i la cultura catalanes. Gràcies als seus contactes amb els cercles artístics internacionals, Tàpies va contribuir a que es veiessin a Barcelona obres d'artistes que Michel Tapier aglutinava sota l'etiqueta Art Altre: Fautrier, Dubuffet, Burri, de Kooning, Pollock. Encara que des de posicions oficials s'optés per donar suport a aquest tipus d'art, això no volia dir que fos acceptat per tothom i sovint rebia crítiques des de diverses tribunes. No sabem com hauria evolucionat l'art català sense Tàpies, però sens dubte la seva aposta per l'art d'avantguarda va contribuir en gran mesura a reconnectar el país amb la modernitat.